Benvingudes, benvinguts a les jornades municipalistes que la Fundació Catalunya Europa organitza amb el suport de la Diputació de Barcelona i els ajuntaments de Santa Coloma de Gramenet i Sant Boi de Llobregat. El meu nom és Oriol Melo, soc professor a la Universitat Autònoma de Barcelona i actuaré com a coordinador de la jornada, tot esperant, que és molt esperar, que la tecnologia en resulti propícia. Us agraeixo molt a tots i a totes la vostra presència i dono tot seguit la paraula a la senyora Núria Parlon, alcaldessa de Santa Coloma i vicepresidenta de la Diputació, per procedir a l'obertura institucional de l'acte. Núria. Bon dia a tots i a totes. Bon dia, Oriol. I agrair en aquest cas a la Fundació Catalunya Europa que ens permeti organitzar aquest debat. Si us fixeu, durant tots aquests dies, que ja són massa dies, des del març, que estem gestionant la crisi sanitària i social derivada de la Covid-19, tenim poc temps per enraonar i per pensar, perquè estem tots i totes gestionant les derivades d'aquesta terrible pandèmia. Com a Diputació de Barcelona, aprofito per fer-vos arribar una salutació de la presidenta, de la Núria Marín. Jo aquí estic avui com a vicepresidenta de la Diputació, però ella m'ha encarregat que us faci arribar una salutació i que també us feliciti per fer possible aquest debat i aquesta trobada i aquestes reflexions que, malgrat tenim la incertesa de què passarà amb la tecnologia, sí tenim la certesa que ens ajudaran, si més no, a poder pensar i reflexionar de cara a com sortim enfortits, i no ho dic des d'una perspectiva frívola, sinó des del convenciment que si fem aquests debats i aquestes reflexions compartides sortirem enfortits i enfortides d'aquesta situació tan complexa que estem gestionant també des d'una perspectiva municipalista, no? Que és la vocació que en definitiva té la Diputació de Barcelona, que és aquesta perspectiva municipalista de poder ajudar els municipis, independentment de la seva grandària, del seu tamany, des dels més petits als més grans, gestionar aliances per tenir bones polítiques públiques. I bones polítiques públiques des de lo local i aplicant el principi de la subsidiarietat. Posteriorment tindré l'oportunitat de participar, en aquest cas ja amb el barret d'alcaldessa, en la taula rodona, en la qual hi abordarem la problemàtica municipal davant la gestió d'aquesta crisi, com deia, que té diferents perspectives. La primera, la que veiem en un primer moment, és la sanitària, però en paral·lel es van desenvolupant totes unes altres que estan relacionades amb lo social, amb lo econòmic i amb altres aspectes que no deixen d'estar també molt relacionats amb un repte que tenim i en el qual hi volem participar els municipis, que és l'Agenda de Desenvolupament Sostenible, on ara més que mai els 17 objectius, incloses les aliances, esdevenen fonamentals precisament per superar aquesta crisi i, com deia, no només superar-la, sinó ser capaços d'innovar en un moment en el que la immediatesa de nou ens posa un repte molt difícil, innovar en aquelles polítiques públiques que hem de desenvolupar des del punt de vista econòmic, social, polítiques socials per atendre les desigualtats que es portaran i es donaran deguda a aquesta pandèmia, tota una sèrie de desigualtats que afectaran a col·lectius que ja eren vulnerables abans i que ara ho seran més, com fem ciutats molt més saludables, des del punt de vista de complir amb els criteris de salut mediambiental i de sostenibilitat mediambiental, com hi contribueix la mobilitat a fer possible aquest repte. També hem vist com les desigualtats de gènere es veuen de forma més evident també com a conseqüència i derivada d'aquesta pandèmia. El teletreball, l'acumulació de tasques afecta de forma més clara a les dones, la destrucció de llocs de treball que ja eren precaris i clarament estaven feminitzats amb la Covid, també ens posa de nou la rellevància d'actuar d'acord amb aquest objectiu de desenvolupament sostenible i podríem anar enumerant tots aquells que ens interpel·len i que directament amb aquesta pandèmia fan més necessari que mai tenir un desenvolupament d'aquesta agenda per una banda i sobretot, i el més important, les aliances, no? Que és el que avui aquest debat ens permetrà, si més no, poder fer. Una estona pausada per pensar de quina manera
podem solventar una crisi que evidentment per mi és la més profunda i dolorosa d'aquest segle, però estic convençuda que des d'una perspectiva municipalista i sobretot des d'aquest treball en comú que serem capaços i capaces de fer, podrem sortir més forts si cal i amb polítiques molt més ben pensades per fer front a aquesta situació tan complexa i sobretot remuntar, no? Perquè també hem de transmetre un missatge d'esperança als ciutadans i les ciutadanes i sobretot de confiança. I després ja abordaré més el que vull dir des d'aquesta perspectiva de la confiança quan passi la intervenció en la taula rodona sobre les problemàtiques municipals. Moltes gràcies, doncs, a Núria Parlon, vicepresidenta de la Diputació, per les seves paraules. El municipalisme, ho sabem tots, ara ens ho deia l'alcaldessa, ha estat un dels elements cabdals per al progrés de la societat catalana d'ençà del retorn de la democràcia. No és veritat? Ha estat també un dels pilars fonamentals del pensament i de l'acció de Pasqual Maragall. Per això, la Fundació Catalunya Europa, entitat que, com vosaltres sabeu, vol posar en valor i projectar cap al futur el pensament, el llegat de Pasqual Maragall, ha considerat convenient, especialment en les circumstàncies actuals, d'impulsar un debat amb el món local i des del món local per tal de reflexionar sobre el potencial de la nostra aportació, de l'aportació del món local davant de la situació present. Si la jornada constitueix una experiència positiva, en un futur proper pensem que anirem organitzant altres jornades municipalistes sobre temes d'interès, tot mirant de recuperar una tradició, i em sembla que els alcaldes que ens acompanyen i les alcaldesses que ens acompanyen no em desmentiran amb això, d'una tradició que en els darrers anys potser hem deixat de caure una mica i que, per tant, el debat municipalista és una bona cosa de reprendre. Però permeteu-me breument presentar el tema de la jornada, introduir els panelistes que amablement ens acompanyen i donar algunes indicacions sobre el desenvolupament de la nostra trobada. L'objectiu de la jornada és debatre la distribució dels recursos municipals en la regió metropolitana de Barcelona a l'hora de fer front a la crisi sanitària i social en la que ens trobem. Nosaltres travessem, com és obvi, circumstàncies excepcionals. Hi ha, per un costat, un increment de la demanda de serveis socials, d'atenció, ara ens ho deia l'alcaldessa, no? Ja que degut a la crisi tant sanitària com social, i per altra banda, els ens locals es troben amb una problemàtica molt forta d'ingressos, de reducció o de problemàtica pel que fa als ingressos. Aquesta situació incideix sobre una realitat que en la regió metropolitana de Barcelona, com en d'altres territoris, és molt variada. I això és per dues raons. En primer lloc, perquè els efectes de la pandèmia són diversos segons els territoris, i això ho hem anat veient amb les dades doncs, que ens han donat les autoritats sanitàries, no? I dos, també perquè les característiques del finançament local donen a cada un una situació de partida diferent. Per tant, estem en una situació d'un increment de demanda, de dificultats en els ingressos, amb una incidència diferenciada de la pandèmia i amb unes situacions de partida també diverses per part de cada ajuntament. D'on venen? I aquest és el darrer tema en el que ens centrarem. D'on venen aquestes desigualtats en la distribució del recurs? Doncs venen essencialment de la combinació, com sabem bé, no? De tres fenòmens. En primer lloc, de la integració metropolitana. El nostre territori, com sabem bé prou, no? S'ha anat integrant. Cada municipi no es pot explicar únicament per les dinàmiques internes, sinó que forma part cada vegada més d'un àmbit superior del qual depèn estretament. Això és cert no només per als municipis d'allò que en Maragall ni deia l'àrea xica, no? dels municipis de l'àrea metropolitana estricta, sinó també per als municipis de la regió metropolitana. Aquest procés, i aquest és el segon element, aquest procés d'integració metropolitana s'acompanya, però, d'un segon fenomen. Quin és? És el fenomen de la segregació residencial. Què volem dir per la segregació residencial? Tots vosaltres ho sabeu abastament. La tendència dels grups socials a separar-se entre ells sobre el territori. Què ocorre, però?
que allò que abans tenia lloc en els interiors dels barris d'un mateix municipi o fins i tot en els carrers d'un mateix barri, ara té lloc entre els municipis de l'àrea o de la regió metropolitana tota sencera. I això fa que una part de la població, la més necessitada, normalment no, tendeixi a plegar-se en determinats municipis. Són, a més, i aquesta és la paradoxa, aquells que normalment disposen de menors recursos. Per què disposen de menors recursos? Perquè disposen de bases fiscals més baixes, no? Inferiors. Tenim per un costat doncs, la integració metropolitana, per l'altre costat la segregació residencial i finalment la fragmentació administrativa. No tenim, a diferència d'altres ciutats del món, no uns mecanismes de governació metropolitana que ens permetin compensar aquesta situació. I això fa que els nostres municipis, i aquest és el nostre tema d'avui, comptin amb capacitats de despesa, capacitats d'intervenció molt diversos. I ara no vull avançar dades perquè no us voldria cansar, no? Però tenim que la mitjana d'ingressos per càpita dels diversos municipis de la regió metropolitana doncs, pot oscil·lar doncs, des de 800 euros per càpita fins a 1.300 euros per càpita amb diferències molt notables. Fins, no només, que algú podria dir, home, és la diferència entre la ciutat central, entre Barcelona i la resta. No, també entre diversos municipis de l'àrea metropolitana, entre municipis de l'àmbit de l'arc metropolità, entre les ciutats grans i les ciutats xiques, per exemple, també entre els mateixos municipis del mateix sistema urbà. L'altre dia miràvem, per exemple, les dades del sistema urbà de Mataró, no? I les diferències dels dos ingressos per càpita entre la ciutat de Mataró i doncs, Argentona, Cabrera o Llavaneres. Aquest és el nostre tema. És un tema que ens sembla que és d'importància crucial perquè, lluny de ser una qüestió d'una reforma administrativa que hi haurà un dia que haurem d'abordar, és una qüestió en aquest moment d'urgència perentòria perquè, com ens deia l'alcaldessa de Santa Coloma, ens cal de manera immediata poder tenir els mitjans per tal de donar resposta a les necessitats dels nostres ciutadans i de les nostres ciutadanes en aquesta situació de complexitat, de dificultat extrema. Per parlar d'aquestes qüestions, comptem i tenim la fortuna de comptar amb cinc panelistes d'excel·lència. Els hi demanarem d'intervenir cada un d'ells des de la perspectiva d'una part del territori metropolità, naturalment, també del seu municipi i a partir de la seva experiència. En primer lloc parlarà la senyora Núria Parlon, alcaldessa de Santa Coloma de Gramenet, i ens explicarà la seva situació i li demanarem també de reflexionar breument sobre els municipis del Besòs. Per tant, aquest enfilall de municipis no, a la riba esquerra del Besòs que es troben, i dreta també si voleu comptar-hi Montcada, no, que es troben en una circumstància des del punt de vista dels recursos i de la despesa ben difícil, ben especial. A continuació tindrem dos alcaldes del Baix Llobregat, la senyora Lluïsa Moret de Sant Boi de Llobregat, el senyor Xavier Fonollosa de Martorell, que ens parlaran de la situació en el seu territori. I tot seguit parlarà l'alcalde de Granollers, en Josep Mayoral. Aquí, a més de parlar de Granollers, li demanarem de parlar també una mica de la problemàtica de les grans ciutats de l'arc metropolità. Els Mataros, Granollers, Sabadell, Terrassa, que es troben amb una dificultat, amb algunes dificultats específiques. I finalment intervindrà Jordi Martí, regidor de Presidència de l'Ajuntament de Barcelona, persona que, a més, ha tingut una intervenció destacada en els darrers temps en el debat sobre els recursos municipals i la possibilitat d'endeutament dels ens locals en el debat amb el govern de l'Estat. Dos alcaldes, doncs, tres alcaldes, disculpeu, de l'àrea metropolitana, dels dos àmbits a llevant i a ponent de la ciutat de Barcelona, un alcalde d'una de les grans ciutats de l'arc metropolità i el regidor de Presidència de l'Ajuntament de Barcelona. A tots agraïm molt cordialment la seva presència, especialment en aquests dies tan complicats. Com funcionarà això? Doncs jo aniré donant la paraula de manera successiva. Tindrem 10 minuts d'intervenció per cada un. Els hi demanaria, això sí, de complir molt estrictament amb el temps. Com que jo no estaré en la pantalla i seria difícil doncs, de fer-los senyals, el que farem és que
uns segons abans de que hagin d'acabar, veuran que jo apareixo també en pantalla al seu costat. Quan vegin que apareixo jo, doncs ja és, vol dir que hauríem d'anar acabant per donar pas al següent panelista. Pel que fa a les persones que amablement ens segueixen, tothom pot formular les qüestions a través del xat, les preguntes que sorgeixin a través del xat, nosaltres les resumirem i les després, en una segona ronda, les plantejarem als nostres intervinents, que respondran. Jo faré després, finalment, unes breus conclusions i tractarem de cloure puntualment l'acte a les 10:30. Acabar dient que aquells dels nostres participants, algú ens ho ha preguntat, que desitgen disposar d'un certificat de la seva assistència, doncs la Fundació els hi estendrà amb molt de gust. Comencem, doncs, sense més dilacions i jo li demanaria, per iniciar aquest torn d'intervencions, a l'alcaldessa de Santa Coloma, de nou, si vol intervenir ja per entrar en el mèrit de la qüestió. Núria, quan tu vulguis. Molt bé, doncs gràcies. Començo a fer la intervenció en relació a la situació de la meva ciutat, però també amb una perspectiva d'anàlisi del que serien els municipis del Besòs. De fet, nosaltres, just previ a la crisi sanitària que hem abordat amb la qüestió de la Covid-19, de fet, estàvem treballant en diferents línies. La primera, la construcció d'un relat, i això és important, tenir un relat, perquè si no tens un relat no pots abordar els reptes ni en el curt, ni en el mig, ni en el llarg termini. I el que estàvem intentant fer era la construcció del relat del Besòs, perquè evidentment la nostra història es pot llegir de manera fragmentada, per començar, i per altra banda, invertebrada. I dic invertebrada perquè som un territori on hi viu més d'un milió de persones, on la nostra existència neix tot el que hem conegut com la perifèria, és a dir, la perifèria al voltant, en aquest cas, de Barcelona o la ciutat de Barcelona, i en certa forma, abans de la consolidació dels ajuntaments democràtics, aquesta perifèria estava infradotada del que podem dir serveis democràtics o serveis que garanteixen l'equitat i la igualtat d'oportunitats. Érem un territori en el qual no teníem ni escoles, ni carrers asfaltats, ni tan sols el clavegueram, i amb moltes deficiències i dèficits de caràcter mediambiental. Sense anar lluny, el riu Besòs era una claveguera que passava pels municipis des de Montcada i Reixac, Santa Coloma i, en aquest cas, Sant Adrià de Besòs, perquè en el cas de Badalona parlaríem doncs, de quin era l'estat en el qual es trobaven, en aquest cas, les platges, que també era clarament negatiu des del punt de vista mediambiental i de salut, a més de paisatge. Per altra banda, el nostre territori, des del punt de vista de les connexions i la connectivitat, fins que vam poder desenvolupar les grans infraestructures, en aquest cas, de mobilitat i de transport públic, en el cas de la ciutat de Santa Coloma, podem dir que estem molt ben connectats amb Barcelona i tenim bones connexions amb dues línies de metro i tota la xarxa d'autobusos, també, en certa forma, ens trobem en un territori que no deixa d'estar trinxat pel pas de les grans infraestructures de mobilitat, com és el cas de la C-32, i de més pel que fa a la ciutat de Badalona. Davant d'això, no podem deixar de banda que, malgrat tots els esforços que hem fet, i a més, aquí hem comptat amb diferents fases de lo que seria la consolidació del nostre sistema democràtic, no només des del punt de vista administratiu, sinó també de solidesa institucional, ens hem trobat que part de les grans transformacions que s'han fet en els 20 darrers anys estan molt relacionades també amb la pròpia construcció del projecte europeu en la línia de fer possible que territoris que estarien, podríem dir, en una segona i fins i tot tercera velocitat, si analitzem els barris dintre de les pròpies ciutats, que formen part d'aquest entramat del Besòs, hem pogut portar a terme projectes que en si mateixos han estat innovadors des del punt de vista de la gestió pública, la pròpia recuperació del riu Besòs o altres intervencions que es van fer sota la perspectiva de fons FEDER, però que han permès precisament dignificar tot aquest territori en clau d'oportunitats pels seus habitants. Tot i així, no podem deixar de banda
que els nostres indicadors, que també és important que els puguem sistematitzar, i a dia d'avui podem dir que tenim com a mínim una bateria d'indicadors que s'ha de millorar amb la perspectiva, evidentment, de gènere i altres qüestions que encara no hi estan prou ben contemplades, ens deixa veure que som un territori d'oportunitats, però també amb una sèrie de febleses que no podem deixar de banda. Abans apuntàvem, no?, quina és la renta per càpita d'aquest territori o quins són els indicadors de vulnerabilitat i de pobresa que també tenim en aquest territori, que evidentment són alts. Quina és la capacitat de desenvolupament industrial que té aquest territori i algunes de les ciutats que en formen part d'aquest territori, almenys amb la indústria tal com la concebíem en el segle passat, no pas en clau d'oportunitats, que sí que és una indústria diferent, molt menys contaminant també per altra banda, i que en el nostre territori es pot desenvolupar, com així ha demostrat en aquest cas doncs, projectes com és tot el que és el campus universitari de Torrivera, aquí a Santa Coloma, el campus Besòs de Sant Adrià en tecnologia i tot el que té a veure amb el hub de salut en l'Hospital Germans Trias i Pujol, per destacar alguns d'aquests projectes. Per tant, la pandèmia ens va agafar planificant aquest relat compartit per tenir detectades les amenaces, les febleses, però també les potencialitats i les oportunitats. Estaven treballant en la lògica de l'agenda Besòs. Evidentment, els mandats són curts per poder pensar, per poder coordinar accions, per poder-nos posar d'acord també els diferents municipis amb les nostres realitats i significacions pròpies dintre d'un marc que seria aquesta agenda Besòs. I el temps passa molt ràpid i, com a mínim, el que hem pogut fer previ a la pandèmia és tenir un mínim relat construït cap a on volem anar, què vol el Besòs, quin paper vol tenir el Besòs en clau metropolitana, quines són les nostres potencialitats, com hem innovat per fer determinades polítiques públiques. Crec que això precisament ho hem d'escriure, perquè des d'un punt de vista laic podríem dir que hem aconseguit, si més no, un miracle, no? Com vull el llibre, en aquest cas, del Joan Guerrero, en relació al miracle de Barcelona des del punt de vista de la multiculturalitat, de la integració, de mantenir serveis d'equitat, però igualtat d'oportunitats, malgrat disposar de pocs recursos. Davant de tot això, la pandèmia ens posa davant del mirall i, evidentment, és més necessari que mai treballar d'acord amb aquesta lògica d'integració metropolitana, de relat compartit i de recursos que seran necessaris invertir en el nostre territori per no tenir, en aquest cas, una àrea metropolitana en diferents velocitats. I diferents velocitats vol dir territoris en els quals, malauradament, ens trobem no només amb els NIMBY del segle passat, és allò que no volíem tenir a la capital, sinó amb bosses de pressa i vulnerabilitat que, evidentment, cap dels que avui estem aquí desitgem i volem. Això la pandèmia ho posa clarament de manifest i, evidentment, requerirà de polítiques innovadores, de polítiques que puguem desenvolupar sota una lògica clara de les aliances compartides i, evidentment, hi insisteixo de nou, el repte dels ODS i és present en totes aquelles polítiques que hem de desenvolupar de manera compartida en l'Eix Besòs, però també amb vocació metropolitana. Deixaria aquí la meva intervenció per no abusar del temps i després, en tot cas, podem abordar qüestions que ens interessin amb més detall en el marc del debat. Moltíssimes gràcies, Núria, doncs, per aquesta de Santa Coloma. Ens ha comentat la importància de dotar-se des de la perspectiva dels municipis del seu àmbit, no? Ella deia d'un relat compartit. Un relat compartit que permetés, per un costat, superar la fragmentació municipal,
I per altra banda, aquest paper que, en el que alguna vegada ha pogut semblar que els municipis de l'àmbit del Besòs es veien rellegats, no, de ser una part de l'àrea metropolitana de segona velocitat, si n'hi volem dir així. Eh? La pandèmia, ens deia l'alcaldessa, els va atrapar treballant amb aquesta lògica, una lògica destinada a preservar i a impulsar allò que podríem dir el miracle Besòs, no? El fet de poder mantenir, tot i les circumstàncies d'una grandíssima dificultat, la cohesió social en aquests municipis. I per això, ens deia l'alcaldessa, és absolutament necessari repensar la qüestió dels recursos municipals i de com emprar-los, no només municipi per municipi, sinó els municipis de tot aquest àmbit de manera coordinada. Anem ara a veure una perspectiva des de l'altre costat de l'àrea metropolitana. Ens parlarà en primer lloc la senyora Lluïsa Moret, alcaldessa de l'Ajuntament de Sant Boi de Llobregat, a qui donem la benvinguda. Lluïsa, quan tu vulguis. Bé, bon dia a tothom. En primer lloc, doncs, agrair, lògicament, l'oportunitat d'aquesta jornada, de participar en aquesta jornada que crec que és més necessària que mai, a l'hora de reflexionar conjuntament sobre el paper que estan tenint les administracions locals en la gestió d'aquesta crisi, però no és l'única i la primera crisi que gestionem, sinó la gestió de les crisis. Tot, evidentment, doncs, aquesta té unes característiques doncs, específiques i també més complexitat. Però, per altra banda, com us deia abans, doncs, quin ha estat històricament el paper de les administracions locals en aquesta, a l'hora de gestionar les crisis, amb aquesta dicotomia històrica doncs, de menys recursos, som l'administració doncs, que menys recursos gestiona de tot el global dels poders públics, però per altra banda som l'administració que més directament rep totes les demandes, que des de l'obvietat de la proximitat també coneix amb més, de forma més ajustada quines són les necessitats reals dels veïns i les veïnes. Doncs aquest marc genèric doncs, el situem al Baix Llobregat, no? Ara parlarem del Baix Llobregat, que en molts casos no es diferencia de les reflexions que ara compartia l'alcaldessa de Santa Coloma, la Núria Parlon, perquè hem viscut i hem compartit doncs, contextos similars. Hem estat doncs, a aquesta perifèria de Barcelona, a aquestes ciutats que han crescut en els anys 60 i 70 doncs, amb la vinguda de grans onades de ciutadans i ciutadanes d'altres llocs de l'estat espanyol i que ha provocat creixements desaforats a les ciutats doncs, amb barris doncs, sense serveis de primer nivell, sense, també ho comentava, no, sense serveis bàsics i que durant aquests 40 anys de poders democràtics, doncs, una part molt important ha estat aquest treball conjunt entre les reivindicacions veïnals i l'activisme social als barris i, evidentment, la resposta de les administracions locals en aquesta vertebració urbanística, però també social, doncs, basada en lògiques d'equitat i d'igualtat d'oportunitats. Aquest marc genèric, doncs, jo crec que el compartim també tot al costat d'un altre riu. Ella parlava del Besòs i nosaltres parlem del Llobregat, que també era un altre abocador, era un altre riu on s'abocava tots els residus d'una comarca que ha viscut un procés d'industrialització molt important i que ara justament també viu, ha estat visquent justament al contrari, la crisi de molta d'aquests sectors industrials, com és el tèxtil, per exemple, doncs ara últimament l'automoció, no? Tots recordarem fa poquet de l'episodi Nissan, i també, doncs, com deia abans, també la reindustrialització i la tercialització de l'economia d'aquesta comarca, no? Amb tot el que suposa ara, la crisi econòmica, doncs, que justament és el sector on més atur hi ha i on més ERTOs tenim. De fet, la comarca del Baix Llobregat en aquests moments som la tercera comarca amb més ERTOs, però la segona comarca amb més persones afectades per ERTO, no? I amb taxes d'atur importants. També, com que tenim el nostre company de Martorell, també hem de dir que la nostra comarca és una comarca de 30 municipis molt diversa geogràficament, molt diversa sociodemogràficament i molt diversa socioeconòmicament. Per tant, es diferencia que hi ha com tres zones, doncs, que el nord, del que suposo que parlarà doncs, l'alcalde de Martorell, el centre i el litoral, el delta. Sant Boi està situada, de fet, és la porta d'entrada al delta del Baix Llobregat, en el que tenim una realitat concreta entre aquests municipis i que estem acostumats a treballar des d'una perspectiva doncs, global, d'una visió. Tenim un continu urbà, de fet, i una visió genèrica. I estem parlant doncs, de Sant Boi, Viladecans, Gavà, Castelldefels, el Prat. No? És a dir, tot aquest continu fins al mar. No?
un context doncs, geogràfic que compta amb grans infraestructures, com és l'aeroport, com és la Universitat de la Politècnica de Castelldefels, entre d'altres, però també amb grans mancances també d'infraestructures de connectivitat. Estem molt ben connectats totes nosaltres, tots nosaltres en Barcelona, però molt mal connectats entre nosaltres. No? Tenim mancances històriques tant de, doncs, de dotació de transport de rodalies, de ferroviari. També tenim pendent una variant de les Olimpiades. Si recordeu, doncs, la pota sud de Metropolitana es va fer el Nus de la Trinitat, faltava el Nus del Llobregat, estem esperant des de l'any 92, per tant, grans mancances en aquest sentit. I, per altra banda, com us deia abans, doncs, una realitat molt important, i és que hem estat una comarca, sobretot en aquest entorn, que hem intentat mantenir un equilibri, i de fet tenim resultats importants, entre els diferents sectors econòmics. Evidentment, som una comarca profundament industrialitzada, sobretot en el sector de l'automoció. Ara justament això significa que hem d'impulsar una reconversió d'aquest sector, perquè evidentment ha de complir amb els nous requeriments doncs, de la mobilitat sostenible, doncs, i de la especialització tecnològica, la tecnificació i la digitalització. Però, per altra banda, també aquesta comarca ha fet un esforç molt important per preservar, per sort possible, el seu entorn natural, el seu entorn fluvial, forestal i agrari. De fet, un dels fets més importants de la comarca és el Parc Agrari de Baix Llobregat, que conserva doncs, un sector primari d'agricultura de proximitat doncs, de més de gairebé 3.000 hectàrees. Entre elles, per exemple, Sant Boi és el municipi que més hectàrees aporta al Baix Llobregat, 900. Per tant, encara el sector agrari té una importància important i doncs, en aquesta preservació de l'entorn natural ara hi ha una coherència amb l'actual relat. La Núria parlava de l'elaboració d'un relat. Evidentment, tots aquests municipis, i parlo de Sant Boi, en la nostra estratègia de ciutat, doncs això, la crisi del Covid ens va enganxar elaborant i consolidant aquesta estratègia de ciutat que des de les vessants de lo sostenible i lo saludable hi ha un element molt important basat justament en la preservació i la recuperació de l'entorn natural. Som, de fet, el pulmó verd de la Metropolitana Sud, no? Per entendre'ns, i ha sigut un dels elements que més ens han configurat en aquest sentit i que ara doncs, ens posiciona bé a l'hora de plantejar-nos aquesta lògica de la sostenibilitat, aquesta lògica de la qualitat de vida que passa doncs, per indicadors de qualitat de l'aire i d'alimentació i d'indústria agroalimentària de quilòmetre zero i altres hàbits vinculats en aquest sentit. Dit això, de respecte al Baix Llobregat, com us deia abans, jo crec que la crisi sociosanitària de la Covid ens ha portat un cop més a veure com les administracions locals hem estat sempre des d'aquesta mancança de recursos i des d'aquesta donar resposta immediata als veïns i les veïnes. Com heu vist, doncs, per exemple, hi ha una dada important, com és l'última enquesta del setembre del 2020 de l'Associació Catalana de Municipis, en la que es diu que l'administració més valorada a l'hora de gestionar la crisi de la Covid per part dels ciutadans i ciutadanes és l'administració local, amb un 7,3, a diferència de les valoracions d'altres administracions, que no hi entraré. Doncs perquè es basa en la transparència, amb el sentiment d'utilitat pública que tenen els veïns i veïnes del paper que estem fent i també el rendiment de comptes i alhora també d'estar amatent a les realitats i a les necessitats d'aquests veïns i veïnes. Doncs aquí ho veiem molt clar, hem d'anar combinant, som administracions d'equilibris. No? Hem de combinar l'estratègic, per això és molt important tenir un relat i tenir una estratègia claríssima que ens marca el full de ruta en el que ja us estàvem basant, us estàvem explicant amb aquest procés de situar la qualitat de vida, la sostenibilitat, la reconversió industrial, la recuperació econòmica des d'una perspectiva sostenible, el desenvolupament urbà també des d'aquesta perspectiva sostenible, doncs des de la
al centre i combinar aquesta estratègia amb la vida quotidiana, amb donar resposta a les necessitats de la vida quotidiana. Per això el Covid també és coherent amb aquesta lògica. Hem tingut que combinar a l'hora de donar resposta al Covid lo estratègic, o sigui, les mesures extraordinàries vinculades a la contenció dels impactes de la Covid amb la continuïtat de donar resposta a les altres necessitats de la vida quotidiana de les nostres ciutats i les altres demandes que han continuat estant presents, no? I per altra banda, clar, això el que significa també és que necessitem, també ho comentava la Núria Parlon, és molt important la coordinació i les complicitats entre les diferents interinstitucionals, entre les diferents administracions. Hem tingut la percepció de que no hem estat, perquè no estem, on es prenen les decisions, però que hem tingut la responsabilitat més important d'aplicar-les en el territori, amb totes les vivències, negatives o no, dels ciutadans i ciutadanes. A l'exemple, doncs, està, per exemple, nosaltres som, la Núria Parlon també, doncs, als municipis, hi ha un gruix de municipis de l'entorn metropolità que tenim mesures extraordinàries des del 17 de juliol i que això ha tingut uns impactes en sectors concrets de les nostres ciutats, com el sector de la restauració, el petit comerç, doncs, i molts altres, en el que, evidentment, doncs, hem tingut que donar, a banda dels ajuts més d'altres administracions, hem tingut de donar respostes des d'una part, doncs, des de la realitat local, amb, com dèiem abans, amb l'escassetat de recursos que tenim. Hi ha una característica local, però també comarcal, que és el tema de la coordinació entre els municipis, no? Per aquestes tres, doncs, diguéssim, parts o realitats geogràfiques, les tres, diguéssim, zones del Baix Llobregat, per exemple, si parlem també del Delta, però també en consta que el Nord passa i ens ho explicarà segur l'alcalde de Martorell, estem acostumats a treballar plegats als municipis, amb aquesta interacció doncs, local. Un exemple d'això ha estat, per exemple, doncs, els plans de xoc contra la Covid i per i pal·liar doncs, els impactes de la Covid, que també hem fet a nivell comarcal, hem fet fruit del consens i del treball conjunt entre tots els agents econòmics i socials i les administracions locals, per exemple, del Baix Llobregat, de la comarca del Baix Llobregat. Tenim un pla doncs, de reactivació econòmica doncs, aprovat per unanimitat i que marca doncs, quines han de ser doncs, aquestes lògiques que hem de treballar. Jo crec que la comarca de Baix Llobregat està acostumada a la concertació, està acostumada a treballar doncs, des del consens i des de la construcció col·lectiva entre els diferents, per aquesta realitat comuna, dels diferents zones del territori. Això és el que ha passat en els ajuntaments també. Hem tingut que combinar doncs, una mancança de recursos explícita perquè hem fet mesures fiscals de condonació o de moratòria d'impostos directes i taxes amb la implementació de plans de xoc, de fons de contingència per contenir les impactes negatives socials i econòmics de la Covid. Això ens torna a posar en una situació de crisi important, tenint en compte també doncs, aquesta mancança de finançament o deficiència de finançament i realitats com totes, també totes i tots tenim doncs, últimament doncs, a la memòria doncs, les dificultats que hi ha hagut des amb la presa de decisions des del Ministeri d'Hisenda de com podien gestionar els nostres romanents o com o el sostre, per exemple, de la despesa. Jo no em vull enrotllar més, solament volia posar sobre la taula aquests elements, és a dir, a nivell del Baix Llobregat, participem lògicament de la realitat i les dificultats del gruix dels diferents municipis de tot l'entorn metropolità. Tenim una realitat també molt diversa, no som una comarca homogènia a tots els nivells. Aquí, a la Baix Llobregat, s'aplega i existeix el municipi amb una renta per càpita més alta com pot ser doncs, Sant Just o Sant Joan, amb una renta per càpita molt baixa, com pot ser Provi Sant Boi o altres municipis de l'entorn. Doncs, grans diversitats, no? I jo crec que una de les coses que s'ha tingut que gestionar en aquesta comarca és en aquestes grans diversitats, des d'aquesta lògica de que no hi hagués també municipis, ja no entre Barcelona i les ciutats perifèriques, sinó dintre de la pròpia comarca, equitat, inequitat territorial, inequitat doncs, social i econòmica. No? I això jo poso en valor doncs, el gran esforç que s'ha fet des del lideratge del Consell Comarcal, des d'aquesta voluntat doncs, de treballar des de la coherència i l'equitat i també doncs, de buscar estratègies conjuntes doncs, que superen el fet local. I si us sembla, ho deixo aquí i després doncs, ens emplacem al debat. Moltíssimes gràcies. L'alcaldessa de Sant Boi ens recordava aquesta situació paradoxal dels ajuntaments. No? L'administració que menys recursos administra, però que aquella que es troba al mateix temps amb major proximitat amb la ciutadania i també, i això és una altra paradoxa, si voleu dir així, una que de les més ben valorades en les circumstàncies actuals, tot
i les dificultats a les que ha de fer front. No estem, ens deia l'alcaldessa, no som allà on es prenen les decisions, però som els que hem d'aplicar-les molt sovint i al mateix temps hem de mantenir els serveis quotidians. I tot això des del punt de vista dels recursos en una situació en la que hem hagut de reduir una part dels ingressos per condonació de taxes, per altres mesures que s'han hagut de prendre i al mateix temps fer front a un augment de la despesa. Com en el cas de l'alcaldessa de Santa Coloma, ella ens deia, hi ha un camí de gran importància, que és el de la reflexió de conjunt, el de la coordinació interadministrativa i el tractar de veure de quina manera podem, diguem-ne, afrontar les dificultats coordinant-nos entre nosaltres. Hi ha, de totes maneres, és clar, un problema de caràcter més estructural, que és el del repartiment de la despesa. Per seguir parlant de la qüestió, i també des de l'òptica del Baix Llobregat, demanaríem ara d'intervenir el senyor Xavier Fonollosa, alcalde de Martorell, al qui agraïm també la seva presència. Jo els voldria recordar, abans de passar-li amablement la paraula a l'alcalde, que tots aquells que vulguin intervenir en el debat posterior poden enviar les seves preguntes, els seus comentaris a través del xat. Alcalde, quan vulguis. Bon dia. Bé, en primer lloc, deixeu-me dir que el primer que m'agradaria subscriure és que el candidat, la Núria com la Lluïsa, ho subscric total i absolutament. Estic fil per randa d'acord amb tot el que han dit. I començaré per on ha acabat la Lluïsa. I és a dir, que Martorell és un... forma part del Baix Llobregat. El Baix Llobregat és una comarca, com deia la Lluïsa, plural i diversa i, a més, molt diferenciada. Té tres zones molt diferenciades, la zona delta, la zona centre i la zona nord. I Martorell té una especial importància dins de la zona nord per diferents motius. En primer lloc, perquè és un poble de pas. És un poble que ja érem en Via Augusta, en l'època romana. De fet, tenim un vestigi que és el Pont del Diable i l'Arc Romà, que té més de 2.000 anys. Érem camí de Sant Jaume i avui, doncs, per un congost que no fa més de 200 metres d'amplada, doncs, a part de passar-hi el riu Llobregat, doncs, també hi passa l'AP7, l'A2, Renfe, Ferrocarrils de la Generalitat i, darrerament, doncs, l'AVE. Amb la qual cosa, doncs, per aquest congost hi passa absolutament tot i això ens indica, doncs, que som un poble de pas. Martorell tenia ja una rellevància històrica ja fa anys, és a dir, fa 80 anys a Martorell ja hi havia 10.000 habitants, amb la qual cosa, doncs, aquesta singularitat estratègica de formar part, doncs, de tota una tranyina d'infraestructures històriques, doncs, ens ha donat una certa rellevància en aquesta part nord del Baix Llobregat. També nosaltres, a Martorell, doncs, formem part del que sempre s'ha anomenat la segona corona metropolitana, és a dir, de les ciutats de l'arc metropolità. A més, unes ciutats que ens havíem reunit i havíem treballat, jo crec que de manera molt decidida, i que hem tingut incidència amb instruments de planejament tan importants com el Pla Territorial Metropolità, on també s'articula, doncs, aquest arc metropolità que va des de Vilanova fins a Mataró, Vilanova, Vilafranca, Martorell, Terrassa, Sabadell, Granollers i Mataró, aquest ordre, i que configura, doncs, o tanca el que podríem dir la gran regió metropolitana. Aquesta gran regió metropolitana que, des de la primera i la segona corones en Barcelona, hem de fer el que en altres metròpolis d'altres països del món, doncs, diríem, doncs, la gran Barcelona. I això tenim pendents encara moltes qüestions a resoldre. Amb el Jordi Martín hem parlat, amb el Josep Mayoral també, i per tant crec que un dels elements claus és, i també ho ha dit tant la Núria com la Lluïsa, doncs el fet de teixir aliances estratègiques amb d'altres administracions, amb d'altres ajuntaments, perquè tota aquesta realitat metropolitana, doncs, pugui ser bastant millor. El que fa referència a la Covid, com ens ha impactat als ajuntaments, jo crec que ho ha dit la Lluïsa i ho han dit la Núria, ens ha impactat des d'un punt de vista econòmic terrible, és a dir, les arques municipals, jo crec que avui ningú pot tancar en positiu, ningú, absolutament ningú, o cap municipi,
perquè bé, hem tingut mermes d'ingressos com a conseqüència doncs, que hem condonat taxes, impostos, etc., per ajudar allò que dèiem, l'administració més propera al ciutadà i també doncs, els nostres petits i mitjans comerços, empreses, etc. En alguns casos, a Martorell, per exemple, ho hem fet, hem tractat d'ajuts econòmics directes, en aquest cas, doncs, a bars, restaurants i centres d'estètica que han estat tancats com a conseqüència de la resolució del 15 d'octubre de la Generalitat. I això el que ha posat en evidència doncs, i de relleu doncs, és allò que n'hem parlat sovint i que també, si ara mateix doncs, la Lluïsa doncs, també hi referia, i és el fet de que nosaltres fem o gestionem una sèrie de serveis que probablement no siguin essencials i que per norma no ens tocaria fer, però que nosaltres hem de fer perquè creiem que és la nostra obligació. M'agrada sempre dir que tot allò que passa a les nostres ciutats no tot és de la nostra competència, però sí que tot és de la nostra incumbència. Amb la qual cosa, doncs nosaltres hi hem de ser i hi som. I tal com deia la Lluïsa, doncs, les administracions públiques locals, és a dir, els ajuntaments, són les administracions que tenen una puntuació més alta per part del conjunt de la ciutadania en quant a la gestió d'aquesta crisi. Bé, els recursos que necessitem als ajuntaments, a mi m'agrada sempre diferenciar-los en tres tipus de recursos diferents. Un que serien els recursos propis per contingència, és a dir, que són aquells recursos que et serveixen per disposar d'una bona dotació de serveis públics, que és com són el personal, les instal·lacions de serveis essencials, és a dir, sanitat, policia, neteja i desinfecció, serveis socials, mercats, etc. I la coordinació d'aquests serveis a nivell de diferents administracions i agents implicats doncs crec que és bàsica. Per tant, per una banda, tenim els recursos propis de contingència, és a dir, els de funcionament. Després tenim uns recursos que són els recursos per ajudar a les persones que més ho necessiten, és a dir, els teixits que han estat més afectats. És a dir, tenir capacitat d'atorgar ajuts als col·lectius o persones que són més vulnerables. També, aquí també hi posaria, doncs, i quan dic persones, em refereixo a persones individuals, però també a empreses, petits i mitjans comerços, autònoms, és a dir, hem de ser capaços de poder ajudar com a administració en tots aquests agents, des de les persones individuals fins als autònoms, petits comerços, en el moment com aquest doncs, que tenim una emergència nacional. I, per tant, doncs, hem de poder dotar d'ajuts directes, de rebaixes fiscals, exempcions de taxes, exempcions de tributs i hem de fer polítiques també pel foment de l'ocupació i l'increment de la inversió. Tant aquests recursos, que serien per ajudar a persones i a teixits econòmics afectats, seria un segon grup de recursos. I el tercer grup de recursos, que per mi és importantíssim, i que aquests calen amb emergència o sense emergència, que són els recursos d'infraestructures de ciutat. És a dir, disposar de ciutats amb espais adaptats a les noves relacions que han anat apareixent interpersonals, a les noves relacions de mobilitat, carrers, passejos, avingudes, places, amb mides suficients com per garantir les distàncies interpersonals, que ara, a més, està tan demandat. Espais que estiguin ben distribuïts en tots els barris i que siguin propers absolutament a tota la població. Aquesta, per mi, la importància de la infraestructura verda de la ciutat i dels itineraris a peu, en bicicleta, doncs això és molt important i crec que hem de tenir sempre uns recursos destinats a les grans infraestructures de la ciutat. Per tant, aquest tres tipus de recursos són els recursos necessaris i que nosaltres estem, com hem dit sempre i com deia ara en la meva intervenció, doncs crec que hem estat històricament demanant un millor finançament dels ajuntaments i que ara doncs, s'ha posat de relleu que aquesta necessitat és imperant. Per parlar d'altres reflexions que crec que hauríem de fer com a ciutats, nosaltres formem part de ciutats de la regió metropolitana i totes les ciutats de la nostra regió metropolitana doncs, hem tingut, ho deia la Lluïsa, doncs, diferents onades migratòries que han fet, com que som terra de pas i terra d'acollida, doncs han fet que cada cop a casa nostra vingués més gent i que haguéssim d'anar creixent les nostres ciutats perquè aquesta gent doncs, poguessin incorporar-se a les nostres ciutats. Jo crec que hem de fer reflexions que van una mica més enllà i que no van a la curta, sinó que són reflexions a l'hora de gestionar i planificar les ciutats que volem. Per una banda, hi ha tot el que és la regió metropolitana i aquesta gran Barcelona que crec que hauríem d'estar molt més interconnectats des de tots els sentits. Però per l'altra, també tenim la ciutat com a complement de l'habitatge. L'habitatge és el lloc on vivim.
I durant el confinament, precisament, també s'ha posat de relleu, s'ha comprovat que les característiques dels habitatges determinen les condicions en les quals viuen els habitants dels municipis. No és el mateix el que viu una casa gran a quatre vents i amb un pati que persones que viuen en pisos petits en barris més honestos. A Martorell, per exemple, tenim barris d'aquest tipus. Les condicions i tipologies d'aquests habitatges són un element diferenciador i que crec que l'únic que pot compensar-ho és l'urbanisme al servei de les persones, allò que dèiem abans de tenir recursos per fer infraestructures de ciutat. També tenim el nostre, aquesta gran regió metropolitana, les descompensades, és a dir, hi ha veïns que han de sortir, els veïns han de sortir al carrer i han de poder trobar espais públics adequats i repartits homogèniament als diferents barris de les ciutats. Hi ha ciutats que això no ho han tingut i, per tant, el que han hagut de fer doncs, és fer un urbanisme tàctic, que és tancar carrers per ser utilitzats com a avingudes i adequar zones de circulació per convertir-les en ús públic. I, finalment, i amb això acabo, doncs, també les ciutats han de tenir, i això se'ns demana, una capacitat de reacció àgil i ràpida. La pandèmia i la crisi ens ha afectat especialment les classes més vulnerables, aquelles persones que necessiten més recursos per a poblacions amb més habitants vulnerables. Aquest és un factor que hem de tenir molt en compte perquè això vol dir doncs, que hem fracassat amb el que és la redistribució de la riquesa. I ho deixaria aquí i en tot cas en parlem més endavant. Moltíssimes gràcies, alcalde. L'alcalde de Martorell ens recordava com en les circumstàncies actuals, a més dels recursos necessaris per funcionament, pel funcionament habitual, els ajuntaments els hi calen recursos específics per les persones i els teixits econòmics en dificultats, els més vulnerables, i de més que n'hi ha una part de les nostres ciutats parteixen d'una situació en què calen, en què porten necessitats d'inversió endarrerides, no? I que, per tant, calen recursos d'infraestructures de ciutat per la inversió. Això, diu, ens deia ell, aquesta reflexió no pot separar-se de la necessitat de la reflexió de caràcter més estratègic, com la que es deriva de portar endavant algunes de les prescripcions que s'establien ja en el Pla Territorial Metropolità o com aquelles que es deriven de les necessitats de fer front a la immigració i a l'habitatge. És a dir, aquí tenim per un costat no, la situació d'emergència en la que ens trobem, que ens reclama recursos específics i, de nou, la necessitat de no oblidar la reflexió estratègica a llarg termini. Per complementar la intervenció des de la perspectiva d'una altra de les grans ciutats de l'arc metropolità, demanaríem ara d'intervenir a Josep Mayoral, alcalde de Granollers. Josep, quan tu vulguis. Moltes gràcies. Suposo que se m'ha activat el micro, sí, em sentiu? Sí? Bé, en tot cas, si hi ha alguna novetat, m'ho feu saber, jo ara mateix no rebo cap... cap comentari vostre. Engego. En tot cas, intentaré ser complementari al que s'ha dit fins ara, perquè tant la Núria com la Lluïsa com el Fonollosa han apuntat els temes amb una línia que comparteixo. Per tant, si em permeteu, intentaré només afegir qüestions des d'una òptica que és la que ens demanava el moderador, l'òptica d'una ciutat de la de l'art metropolità, d'allò que algun diu segona corona metropolitana, preferim l'expressió art metropolità, i que, en tot cas, té també unes especificitats. Val la pena, en primer lloc, recordar que aquest país té una estructura singular, que en la regió metropolitana hi ha ciutats que porten molts segles, com recordava l'alcalde Martorell, articulant territori, moltes d'elles venen de les èpoques dels romans, i que han estat capaços de construir grans mercats i grans espais de relació en el seu entorn. Aquestes ciutats fan un paper d'articulació del territori clar, amb un alt nivell d'autocontenció, una capacitat de generar llocs de treball i alhora també amb un clar dinamisme que complementa allò que passa en l'àrea metropolitana més estricta. No? Però en tot cas aquest país només es pot explicar com aquesta gran constel·lació de ciutats que sovint no sap treballar prou conjuntament i que, en tot cas, aquest és un repte fonamental.
En el moment en què, quan vam recuperar la democràcia, ens vam començar a plantejar temes d'estructuració territorial, el debat sobre la necessitat d'un pla territorial de la regió metropolitana va ser nítid, precís. Per afrontar aquest pla, aquest debat, hi havia doncs, una sèrie de municipis que tenien una taula estructurada, l'àrea metropolitana, i d'altres que havíem de buscar sistemes més flexibles per fer sentir la nostra veu. Tal com el recordava l'alcalde de Martorell, vam endegar una sèrie de ciutats una estratègia que és l'estratègia de l'arc metropolità, les set ciutats que es comentaven, que vam començar a mirar d'incidir en el debat territorial. I a recordar coses, no? A recordar aquesta evidència d'una gran regió de 5 milions d'habitants que precisa d'una mirada unitària, una mirada que tradicionalment en aquest país no s'havia donat. Fruit d'aquesta feina, jo crec que hi ha una fita que val la pena assenyalar, que és l'aprovació del Pla Territorial de la Regió Metropolitana any 2010, a la qual l'Oriol Nel hi va tenir alguna cosa a veure, que va ser realment un punt en el que l'àrea metropolitana i la segona corona metropolitana, aquesta ciutat, l'àrea metropolità, van arribar a un consens i van ser capaços, també de la mà de la Generalitat, de definir com volíem aquest territori i vam definir-ho nítidament com un territori equilibrat. Recordem que el Pla Territorial manté com en sòl rústic, com a sòl no urbanitzable, més del 75% del seu territori. Aquest pla territorial va definir bé l'estratègia d'infraestructures. En definitiva, aquest pla territorial va marcar un itinerari de futur que sempre hem considerat rellevant. No? Què ens ha passat del 2010 ençà? Doncs algunes coses. La primera, que el pla territorial, que és una llei, ha estat doncs, dipositat sobre algunes taules, ha estat un element que ens ha permès reflexionar i prendre decisions, també perquè és normatiu, sobre temes territorials, però en tot cas ha obviat un tema essencial, que és la seva governança. El pla territorial de la regió metropolitana introduïa també la necessitat de generar la comissió d'ordenació metropolitana, que era l'espai on aquest conjunt de municipis prenien decisions, aquest conjunt de territori prenien decisions conjuntament amb la Generalitat. Des del 2010 aquest instrument no s'ha reunit i em sembla que és una mancança essencial. Tenim un territori articulat des del punt de vista del planejament, però que no ha desplegat en cap cas les seves potencialitats. Per tant, un document oblidat. Alguns han reivindicat, i aprofitem també avui per reivindicar-ho, la necessitat de que fem una anàlisi del que ha passat durant aquests 10 anys a partir d'aquesta comissió d'ordenació metropolitana que hem reclamat en el conseller Calvet que convoqui, ho hem reclamat des de fa alguns anys. El pla territorial de la regió metropolitana ha de permetre, hauria de permetre canviar de ritme. Hem de recordar que en l'arc metropolità hi viu el 55%, el 45% de la població de la regió. Però, en canvi, quan analitzem les inversions en infraestructures, veiem que no hi ha cap correlació entre aquesta potència tan industrial, econòmica i residencial amb les inversions que fan l'Estat o la Generalitat en el nostre país, en la nostra regió. Recordem que el Pla Director d'Infraestructures 2010-2010 invertia el 90% de tota la seva ingent quantitat de milions, sempre insuficients, però important quantitat econòmica, el 90% anava a la primera corona i només el 10% se n'anava a l'àrea metropolitana. El 2010-2020 el PDI vam aconseguir que corregís una mica aquesta tendència. Bé, va ser una victòria també relativa perquè vam aconseguir passar del 10 al 20%, és a dir, el PDI 2010-2020 el 80% de la seva inversió la concentra en la primera corona i el 20% en l'àrea metropolitana. És evident que estem parlant d'un territori desarticulat, no hi ha manera d'anar amb transport públic, sí, hi ha una possibilitat d'anar-hi amb autobús, però bastant escadussera, però no tenim una connexió ferroviària entre els dos Vallesos, per exemple, no hem resolt els temes de la connexió viària, en fi, tot el que fa referència a les grans infraestructures de la regió no han estat abordades en aquesta òptica metropolitana en absolut i han seguit
atenent molt preferentment aquesta regió metropolitana estructurada que està en l'àrea. Recordem que en els darrers anys el que ha anat passant és que la primera corona ha anat abocant, jo dic en termes positius, activitat econòmica i residencial que ha marxat d'aquesta primera corona i que està venint a la segona. Per tant, tenim una forta musculatura residencial i industrial i, en canvi, tenim una estructura òssia per aguantar aquesta musculatura absolutament insuficient. Per tant, hem de llegir el pla territorial de la regió metropolitana, hem de llegir el seu esperit i l'hem de posar en marxa, que no és el que està passant. Des d'aquest punt de vista, el futur d'aquest país passa, entre altres coses, per l'enfortiment de tota l'estratègia industrial. I des del punt de vista Vallesos, nord del Baix Llobregat, són essencials. I avui aquest espai no té cap mena d'estructuració ni de relació. Els alcaldes, les alcaldesses, seguim treballant per buscar aquests espais que ens permetin tenir una veu unitària. Però, en tot cas, ho fem des de la mancança d'una estratègia administrativa clara i, per tant, seguirem parlant i seguirem buscant aquest espai, però hem de recordar necessàriament que és un espai que, des del punt de vista de la capacitat d'articular discurs, està molt lluny de l'àrea metropolitana, que té una seu, té un govern i té, per tant, una capacitat de parlar més alta. Aquesta disfunció la veiem també quan parlem d'un tema tan essencial com la lluita per la qualitat de l'aire. És a dir, en aquests moments sobta veure que quan hi ha un episodi de contaminació molt alt, a l'àrea metropolitana apareixen en les seves grans vies de comunicació cartells que diuen vagi vostè 80 com a màxim, i en canvi aquest tractament no existeix doncs, a la C-17 o a l'AP-7 a l'altura de Sant Celoni, per entendre'ns. És a dir, encara no hem entès que som una regió metropolitana, que l'aire es mou sense cap mena de frontera i, per tant, que o tenim realment una actitud de regió pel que fa a la defensa del medi ambient o no avançarem. Hem d'avançar en aquestes línies. El país ho requereix. Cal un exercici de reflexió i d'acció a la regió metropolitana d'igual a igual, d'igual a igual, i repeteixo l'expressió, en el qual hem d'acordar qüestions que tenen a veure amb infraestructures, amb promoció econòmica, amb medi ambient i també amb governança. En aquesta taula que hem de reivindicar, que és essencial, ens ha de permetre obrir aquestes perspectives de futur. Deixeu-me acabar amb preocupacions vinculades al que estem vivint, no? Perquè, ho deia l'Oriol Meló al principi, el municipalisme ha estat la gran força que ha estat capaç de transformar aquest país. Avui no és el millor moment pel municipalisme. Avui val la pena recordar algunes coses que ens estan passant. I a mi m'agradaria fer unes consideracions finals. Molt breument. Molt breument. Constatar la tendència a la recentralització de l'Estat i de la Generalitat. En aquests moments, la pandèmia ens ha portat a processos de recentralització. A processos en què l'administració local, el món local, ha estat molt escassament considerat. Amb una frase que faig meva a l'alcalde Mataró, avui tenim la sensació de que se'ns considera una simple terminal d'un ordinador en el qual nosaltres hem d'aplicar qüestions que ens venen donades, però mai estem cridats a l'hora de prendre les decisions. No estem en els processos de presa de decisions i el concepte de governança i corresponsabilitat que tant estimem avui no està en el mapa del país. I alhora, recordar que es deriven cap al món local l'execució de normes que fa, en aquest cas, la Generalitat i a vegades l'Estat, sovint poc clares i contradictòries. Podríem posar més exemples de qüestions que tots ens hem de preguntar mil vegades sobre com hem d'interpretar aquests famosos determinacions del Procicat, és a dir, a nosaltres ens passen la pilota, ens diuen que juguem, però ens canvien les normes del joc cada 2x3. No sabem si jugar a la balonmano o si juguem a rugby. Per tant, des del punt de vista,
a l'administració que li toca afrontar la duresa de la crisi social, econòmica i política de primera mà, des de la proximitat, des del carrer, hauria de tenir el tacte que no té. A nosaltres sempre ens toca donar la resposta i no estem en el moment de la formulació ni de les preguntes. I com es deia, no hi ha pistes de com ni quins donar suport econòmic en aquesta situació. I recordar una frase que m'agradaria haver deixat de dir, però porto algunes dècades dient-la. Seguim estant, el món local, els ajuntaments, seguim estant amb el 13% de la despesa pública de l'Estat, igual que l'any 79. Conec alcaldes i alcaldesses que no havien nascut l'any 79. Doncs ells, que no havien nascut el 79, segueixen tenint aquesta mateixa pandèmia, que és la d'un govern local poc considerat també econòmicament. És imprescindible avançar i és imprescindible estructurar el municipalisme. I acabo en aquest procés de qüestions que hem anat deixant sobre la taula. Parlava de la governança de la regió metropolitana, però deixeu-me recordar també que l'Estatut del 2006 parlava de la necessitat de tirar endavant una llei que es va fer, que és la llei del Consell de Governs Locals. El Parlament de Catalunya va aprovar aquesta llei, es va constituir el Consell de Governs Locals, que en temps com aquests podria ser una bona veu unitària del municipalisme, i sobretot no està convocat des de fa molts anys. Moltes gràcies a l'alcalde de Mataró, Ha parlat ell de l'alcalde de Mataró i ara em fa trabucar. Tenint en compte que ell ha parlat també del balonmano, això és un error gravíssim perquè des de Granollers no em deixarien mentir, no és veritat? Bé, l'alcalde de Granollers en recordava dues coses. La primera, la més evident, no? Que no hi ha solució, no hi ha diàleg metropolità possible sense tenir en compte la totalitat de la regió metropolitana, una part de la qual té efectivament alguns instruments de governança limitats, com poden ser, com és l'àrea metropolitana, però l'altra n'està mancada. I un segon element, que en la qüestió dels recursos no podem oblidar el tema de la inversió i que aquesta inversió en aquest moment doncs, té unes desigualtats bastant notables en la seva aplicació territorial. Per cloure aquesta ronda d'intervencions, li demanaria a Jordi Martí, regidor de Presidència de l'Ajuntament de Barcelona, la seva intervenció. Jordi, quan vulguis. Molt bé, doncs espero que em veieu i m'escolteu. Miraré d'utilitzar una petita presentació que he preparat per la sessió d'avui, si... Sembla que ara em veieu vaja, la petita presentació que he preparat. A veure, molt ràpidament, l'Oriol parlava de tres qüestions que afecten, o de tres tendències que afecten en el món local avui, que és aquesta integració progressiva metropolitana, molt provinent de la geografia. Els ciutadans cada vegada ens belluguem, ens movem en realitats urbanes que depassen i de molt el nostre municipi, que primer eren a nivell d'àrees metropolitanes, de contínums urbans, avui ja ho són i parlem de regions metropolitanes. Que dins d'aquesta metropolitització de la vida local, si voleu dir-ne així, es dona aquest fenomen de la segregació territorial, de com la desigualtat aterra en els territoris i, finalment, de la fragmentació dels poders locals, que també m'hi referiré. Però com que se'ns demanava sobre recursos, jo he volgut fer unes pinzellades ràpides. S'ha dit alguna dada, però per tenir una mica les dades al cap de què està passant en la distribució econòmica dels recursos públics a nivell local. Primera qüestió, no voldria donar-li un disgust al Josep Mayoral, alcalde de Granollers, no estem al 13, estem ja a l'11% la despesa local. Són dades del Ministeri d'Hisenda de l'any 18 i, de fet, segurament ja des del moment, des de l'esclat de la crisi, hi va haver-hi aquesta petita davallada, 13 del 79, en aquest 11% que apareix ara, que es manté constant els darrers anys. Per tant, una part molt ínfima de tots els recursos públics, de vegades es diu el 15 quan no es compta
amb la part de la seguretat social, dels fons de la seguretat social. Des del meu punt de vista, s'ha de tenir en compte tota la despesa pública i, per tant, respondria en aquest 11% que de totes totes és baix i ens creiem aquesta capacitat que heu repetit tots i totes de que els ajuntaments tenim més capacitat d'estar a prop de les necessitats dels ciutadans. Des del punt de vista de despesa per habitant, crec que aquest mapa de calor també és interessant de veure. Està tret d'una web molt interessant per remenar dades econòmiques sobre el món local a Catalunya, que té la Generalitat. Veureu, o es veu, s'observa, una cosa molt ràpida, la mitjana de despesa per habitant dels nostres municipis és 1.255 euros. Aquí tothom pot veure si està per damunt o per sota. Hi ha una gran dispersió, com ja l'Oriol assenyalava, entre els municipis. En veiem un a nivell de país, que és en allà on es concentra, on és més fosc el mapa, que per tant vol dir que estan per damunt d'aquesta despesa per habitant, estaria més situat en la zona nord i de la Catalunya central. En canvi, quan anem més cap a la regió metropolitana, el color es va esclarint i, per tant, vol dir que en promig, en mitjana, segurament, estaríem just en la mitjana de la regió metropolitana, però en les zones baixes de despesa local, això és despesa local per habitant, és a dir, tots els, aquest 11% que veiem abans com es distribuïa per habitant. En l'àrea, no, aquí barrejaré algunes dades d'àrea i de regió, perquè la veritat és que les dades de la regió metropolitana, segurament aquesta també és una malaltia, una enfermedad de les que tenim, n'hi ha poques. Tenim dades cada vegada més en l'àmbit metropolità, perquè tenim l'Institut d'Estudis Metropolitans, perquè hi ha diverses agències que hi han pensat, en canvi, des del punt de vista de regió, és diferent. Una ràpida pinzellada. L'àrea metropolitana, el que seria el govern metropolità, té només el 15% d'aquest pressupost. Això, em sembla, són dades del 18. La resta d'ajuntaments, els 35 municipis a banda de Barcelona, tenen aquest 1.700 milions, un 33%. Barcelona, que ocuparia l'Ajuntament central, el 50% dels habitants, té aproximadament el 52% del pressupost local que es belluga dins de l'AMB. Aquí hi ha una constatació que em sembla que és important, que normalment els governs metropolitans, és a dir, el govern de l'Estat té més recursos que el govern de la Generalitat i el govern de la Generalitat té més recursos que els governs municipals, lògicament. Aquí, en canvi, a escala metropolitana veiem que és invers. En allà on tenim govern metropolità, el govern metropolità no és, té més recursos i que, per tant, pot fer aquesta tasca de govern i de distribució i de compensació de les diferències de la segregació territorial amb la despesa pública, sinó que és ben al revés. És pràcticament el que té la part més petita del pressupost, que, per tant, continua tenint aquesta funció que fins fa poc només la feien les diputacions de complement a l'acció local i no de veritables governs d'escala metropolitana. Aquí he agafat els municipis de l'àrea metropolitana, després veurem una pinzellada de regió per veure com distribueixen la despesa per habitant i veiem realment que hi ha molta diferència. Són dades de l'any 18, varien una mica, són dades de pressupost, no de pressupost liquidat, sinó de pressupost. Tindríem tres grans grups de municipis. Els que estarien per sota de la mitjana en l'àrea 1.143, ja veieu que és inferior a la mitjana que teníem a nivell català. Hi hauria un grup, un terç aproximadament, que estarien per sota, un terç que es bellugarien en la mitjana i un últim terç que estaria per damunt d'aquesta mitjana. Per tant, veiem com en termes generals l'àrea metropolitana està per sota de la mitjana catalana en despesa per habitant a nivell municipal, però a més, té una distribució no homogènia i probablement podríem fins i tot dir que en allà on la segregació territorial és més cruenta i hi ha més col·lectius vulnerables, curiosament, paradoxalment, és on coincideix que la despesa municipal per habitant és inferior. Si fem el salt a la regió, això necessitaria un estudi una mica més complex. Segurament ens trobaríem que és més homogeni i que en tot cas el grup que creix, perquè aquí només he agafat ciutats importants en termes d'habitants. Aquí, una de les coses que amb l'Oriol ho hem comentat, que probablement si ara agaféssim municipis petits de l'entorn de les ciutats mitjanes metropolitanes, ens trobaríem amb una segona diferència, que és que aquestes petites se'ns escapen per dalt. És a dir, tenen una despesa per habitant. Hi ha alguns municipis petits de la regió metropolitana que tenen més de 2.000 euros de despesa municipal per habitant.
Bé, aquesta era una qüestió sobre com es distribueix, però a mi em semblava que n'hi havia una altra i que té molt a veure amb el que plantejava l'alcalde de Granollers sobre aquesta tendència a la recentralització, que no només l'hem d'entendre a efectes entre Espanya i Catalunya, que és aquest conflicte que ens ocupa tantíssimes hores de debats, sinó també des del punt de vista de les relacions entre comunitats autònomes i ens locals, i en particular entre Catalunya i els seus municipis. Des del meu punt de vista, on és la base d'aquesta recentralització? Amb una modificació d'un article que va ser molt famós per altres motius, que és la famosa modificació de l'article 135 de la Constitució del 2011, en el que, forçats per la Unió Europea, que exigia entendre el sector públic com un tot, es va demanar una modificació d'aquest article per tal de controlar el dèficit públic. Aquí, i a més, amb allò que va generar més polèmica, de que la prioritat número 1 dels pressupostos estatals per recuperar la confiança al sistema bancari era el retorn del deute. Bé, això va ocupar moltes planes, ja sempre ens referim en aquest article, però aquest article tenia un petit punt en el seu punt 2 que l'he posat en negreta, que diu: les entitats locals deberan presentar equilibri pressupostari. Això vol dir que tots aquests debats que hem tingut sobre la possibilitat d'usar els remanents o no, per tant, sobre la possibilitat de, davant de la nostra fortalesa financera, utilitzar la nostra fortalesa o la nostra situació financera per endeutar-se i acometre grans inversions de futur o per respondre a crisis sobrevingudes com la que tenim ara, això es va capar. Això ha fet que probablement, des del meu punt de vista, és el principal, és com si en els petits comerços que tots coneixem en aquest moment, que estan patint molt, o la restauració, i que per sobreviure a aquesta crisi que han fet han tirat dels estalvis, i alguns, si podien, se n'han endeutat una mica per esperar que passi la crisi i després tornar-hi. O en situacions de bonança, un petit negoci que s'endeuta per créixer. Això, que és tan bàsic en la funció de la gestió de qualsevol organisme, públic o privat, la Constitució ho va capar en els ajuntaments. Després ho va desenvolupar amb la Llei d'Estabilitat Pressupostària, que no m'entretindré, però que també té altres aspectes, que van impedir aquesta capacitat. Jo poso un exemple que l'alcaldessa de Barcelona ha utilitzat en algunes ocasions. Avui, amb les condicions econòmiques, l'Ajuntament de Barcelona està sanejat, té capacitat de romanents, té capacitat de deute, etc. No podria cometre, per exemple, els Jocs Olímpics, o no podria cometre les transformacions urbanes que van anar associades al Fòrum de les Cultures, perquè no tindríem la capacitat que en aquell moment teníem. Des del meu punt de vista, si alguna cosa expressa aquesta recentralització de la que parlava el Josep Mayoral, és aquesta modificació. Bé, per anar acabant, perdoneu, ara aquí. Només per tenir una dada, i des del punt de vista de l'àrea metropolitana, el conjunt dels 36 municipis metropolitans tenen un pressupost en dades 2008 que rossa els 4.500 milions. El seu deute viu avui és només el 28%. Totes les... El deute... vaja, totes les recomanacions dels experts en gestió econòmica i pública assenyalen que està com per sota del 60% del teu pressupost en deute, és una situació financerament còmoda. Bé, doncs, això permetria o ens dona una dada, que són aquest 32%, la capacitat de deute que avui tenim capada, a no ser que els anuncis que avui es fan des del govern central respecte als pressupostos de l'Estat pel 21 ho aixequen, que és possible perquè Europa ha aixecat totes les limitacions en el dèficit, avui tindríem aquesta capacitat de deute al conjunt dels ajuntaments metropolitans i molt probablement, si ho analitzéssim a nivell de regió, aquesta xifra encara es dispararia. Bé, davant d'aquesta situació, què em sembla que és indispensable o que és necessari? Per mi cal, no diré res nou, la reforma del model de finançament local, cal avançar amb això, amb allò que Pasqual Maragall, que estem convidats per la Fundació Catalunya Europa, havia dit tantes vegades, el 50-25-25, era la manera de materialitzar el principi de subsidiarietat, 50% l'Estat, 25% les comunitats autònomes i 25% els ajuntaments. Hem de caminar cap aquí, això serà llarg, també vol dir assumir competències
canviar incumbències per competències, utilitzant l'expressió que feia servir el Xavier Fonollosa des de Martorell. I per tant, aquesta reforma que s'ha fet respecte a les comunitats autònomes ha d'avançar cap als ajuntaments. Ara, tenim deures nosaltres com a ajuntaments? Crec que sí. Jo crec que necessàriament cal apostar per una major integració municipal. Cal proposar també des de les veus locals el combatre aquest excés de fragmentació municipal. No diré res nou, ho diem tots, de vegades en sessions menys públiques, potser, que tenir més de 900 municipis amb una població de 7 milions i mig d'habitants és excessiu, de la mateixa manera que és excessiu tenir-ne més de 8.000 en el conjunt de l'estat espanyol. I més, si ens creiem que la metropolitanització de les ciutats avança i cada vegada són més regions metropolitanes, que cada vegada és més necessari que les polítiques d'habitatge, de promoció econòmica, d'infraestructures s'han de fer en l'escala local des de la perspectiva metropolitana, com també algunes veus s'han assenyalat. Si els grans eixos estratègics, com assenyalaven l'alcaldessa, la Núria Parlon des del Besòs i la Lluïsa Moret des del Llobregat, tenen eixos com són els rius en la nostra regió metropolitana, que depassen també la dimensió municipal, cal, necessàriament, hem de pensar en una major integració municipal, amb un pensar la governança des del codi local de manera diferent. La fragmentació ens fa mal a l'hora de combatre aquesta recentralització que denunciava el Josep Mayoral i de tenir veu en les grans decisions com havia tingut el poder local en la societat del tombant del segle XX amb el XXI. Per acabar, només, si em permet l'Oriol, un minut de publicitat. Molt breument, hem engegat des de la regió metropolitana, des de l'àrea metropolitana, un procés de reflexió que n'hem dit al Barcelona Demà, seria el sisè pla estratègic que aquesta vegada el volem fer des del punt de vista regional i que pot ser, diguem-ne, és per consensuar, per generar aquest relat de relats. S'ha parlat molt també de relats, el Barcelona Demà hauria de constituir aquest relat de regió metropolitana que abordés les necessitats de la mobilitat a escala regional que no poden ser diguem-ne que no poden ser radials i totes necessàriament hagin de passar pel centre de la ciutat perquè ens hi va la vida a la regió en el seu conjunt i també a la ciutat i al municipi central i també per pensar com aquesta regió en una perspectiva 2030 ha de poder ser governada. Amb tots els alcaldes, amb molts de vosaltres n'hem parlat i estic segur que durant el 21 pot ser l'espai que ajudi a anar construint aquest relat conjunt, aquesta veu conjunta que reforci el municipalisme en el futur. Moltes gràcies. Gràcies a tots, gràcies a Jordi Martí per aquesta intervenció documentada en què ens ha recordat la importància, per un costat, de les qüestions de mesurar per actuar i, d'altra banda, la problemàtica que es deriva també de la legislació estatal i de les possibilitats d'utilització de recursos. Estem molt a prop del final del nostre temps. No tenim preguntes en el chat no ens ha d'estranyar això perquè, com vosaltres recordeu, les nostres jornades municipalistes estan pensades en dues sessions. Aquesta primera en la que hem tingut oportunitat d'escoltar els alcaldes, les alcaldesses, el regidor de presidència de l'Ajuntament de Barcelona i demà hi ha uns tres tallers que es realitzaran en paral·lel en aquesta mateixa hora amb tres experts, Helena Cruz, Toni López Gay i Carles Donat, que en el que tindrem ocasió d'aprofundir, els participants a les jornades tindran ocasió d'aprofundir sobre les temàtiques tractades. Jo voldria demanar, abans de cloure, si algun dels intervinents, d'algun dels panelistes que amablement ens han acompanyat vol afegir alguna cosa i, si no, molt breument, en tres minuts jo tractaria de fer les conclusions per tal de cloure. Per tal de cloure a l'hora justa. Hi ha algú de vosaltres que s'hagi sentit interpel·lat, que hi hagi alguna qüestió que vulgui afegir?
que les dades que ha presentat en Jordi Martí li hagin suscitat una... Si no hi ha res, doncs, si em permeteu breument doncs, cloure amb les qüestions. Hem tingut aquí, una molt bona panoràmica de quina és la situació de la problemàtica dels municipis pel que fa als recursos i també a la governança, ja que ambdues coses són inescindibles en la situació actual d'emergència sanitària i social. Si ho volem tractar des dels tres punts de vista clàssics, és a dir, des del punt de vista de la suficiència, des del punt de vista de l'autonomia i des del punt de vista de la solidaritat, em sembla que allò que ens han plantejat els alcaldes i alcaldesses és una situació que podríem resumir en els termes següents. En primer lloc, pel que fa al tema de la suficiència, nosaltres arrenquem d'una situació estructural complexa, per dir-ho d'alguna manera, en la qual els ajuntaments tenen una participació assenyaladament xica en la despesa de les administracions públiques. Aquest 11% o 13%, segons ens deien en Jordi Martí o en Josep Bayorial. Molt bé. En aquesta situació, a més, s'hi afegeix una desigualtat en les necessitats de despesa. Per quina raó? Per la raó de que la integració metropolitana combinada amb la segregació dels grups socials sobre l'espai fa que uns municipis, i en particular els que aquí esteu representats en bona mesura, hagin d'aguantar una despesa social notablement més elevada que altres. I, per tant, això els hi porti una pressió superior a la resta. Això s'hi afegeix la problemàtica nascuda de l'emergència, que, com ens deien Xavier Fonollosa, com en recordava Lluís Amoret, no porta a que, per un costat, nosaltres haguem de reduir una part dels nostres ingressos perquè hem de condonar taxes, etc etc, i en canvi, al mateix temps, hem de fer un increment de despesa. Per què? Perquè no podem deixar de donar resposta amb el joc entre les competències i les incumbències que en recordaven també els alcaldes. Primer problema, doncs, un problema de suficiència que en part és estructural, però que en part també es deriva de la situació actual. Segona qüestió, des del punt de vista de l'autonomia. Els ajuntaments que aquí estem, que esteu representats, en molt bona mesura tenen una problemàtica, en alguns casos, d'autonomia superior als altres. En quin sentit? En el sentit de que la dependència de les transferències interadministratives és superior en el cas de les ciutats més grans de l'àmbit metropolità que dels municipis més xics. Això planteja un problema que té relació també amb la qüestió de la governança. I tercera, des del punt de vista de la solidaritat, se'ns ha explicat reiteradament, no?, com per raó de la dinàmica aquesta a la que hem fet referència de la segregació a escala metropolitana, tenim la paradoxa que alguns municipis han de suportar una demanda més alta tenint una base fiscal proporcionalment més baixa. Això ho hem estudiat en alguna ocasió, en aquell estudi Barris i Crisi, que potser algú de vosaltres coneix, no? Vam poder mostrar com major és el nombre de seccions censals en situació de vulnerabilitat extrema, menor són els ingressos municipals per càpita. I l'ajust, des del punt de vista estadístic, és pràcticament perfecte. Aquesta és la problemàtica. I què és el que ens diuen els nostres panelistes? La primera qüestió, que no hi ha solucions parcials. És a dir, que segurament no hi ha manera de resoldre la qüestió municipi per municipi, sinó que cal una visió de conjunt. És a dir, una reforma del model de finançament local, ens deia en Jordi Martí. Paradoxalment, és una qüestió que està molt poc en el debat públic, no? I que potser amb aquestes jornades municipalistes i altres que puguem fer, no podem mirar de tornar a posar sobre la taula, no com una especulació teòrica, sinó com la necessitat de donar resposta a unes necessitats perentòries. Segona qüestió que se'ns ha assenyalat.
no es pot separar el debat sobre els recursos municipals del debat sobre la inversió, ens deia l'alcalde de Granollers. Molta atenció, que la despesa territorialitzada de les altres administracions també juga de manera molt, molt notable en la igualtat, en la major o menor equitat del sistema. I tercera i darrera, tot aquest debat, el debat sobre la despesa i el debat sobre la distribució de la inversió, no es pot separar de la qüestió de la governança i de la cooperació entre municipis, com ens han explicat tant l'alcaldessa de Santa Coloma com l'alcaldessa Moret en el cas del Besòs i del Baix Llobregat, i com apuntava Jordi Martí amb la necessitat de repensar els sistemes de governança metropolitana. Hem arribat al final del nostre recorregut per avui. Jo no voldria cloure de cap manera sense donar les gràcies a tots els que ens han acompanyat, aquesta cinquantena de persones que ens han acompanyat aquest dematí, i en particular els nostres panelistes. Hem tingut dos alcaldesses de l'àrea metropolitana, una pel costat del Besòs, Núria Parlon de Santa Coloma, Lluïsa Moret de Sant Boi, dos alcaldes de les ciutats de l'arc metropolità, Xavier Fonollosa de Martorell, Josep Mayoral de Granollers i en Jordi Martí, regidor de Presidència de l'Ajuntament de Barcelona. A tots ells, moltíssimes gràcies i seguirem en contacte amb aquestes jornades metropolitanes. Fins aviat. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies.